Little Boy Sad. Coreografia de Javier Rodríguez, 32 temps, dues parets. Comencem anant endavant fent dos heel strats. Taló dret, abaixem el peu, taló esquerre, abaixem el peu. Grapevine a la dreta, pas per darrere, pas, tac. Dos heel strats, comencem amb l'esquerra, taló esquerre, abaixem, taló dret, abaixem, i un ball a l'esquerra, 5, 6, 7, ajuntem. Aquí farem un twist cap a la dreta, moure, farem el suïdor amb els talons a la dreta, puntes, talons, temps, aquí no movem els peus, però fem un clap, o sigui, seria 1, 2, 3, clap, i el twist ara cap a l'esquerra, talons, puntes, talons, clap. Amb el pes en el peu esquerre, un rocking chair, roca endavant, tornem al pes, roca enrere, tornem al pes. I hem de girar mitja volta cap a l'esquerra, pas, girem, i dos passos endavant, pas amb el dret, pas amb l'esquerra. Aquí s'acaba i tornem a començar. Fem endavant aquella paret, dos finestres, comencem amb el teu peu dret, taló dret, abaixem, taló esquerre i abaixem, vaig a la dreta, dos, tres, quatre, taló esquerre, abaixem, taló dret, abaixem, vaig, dos, tres, i allò, talons, puntes, talons, clap, talons, puntes, talons. Roc davant, el pes, roc enrere, el pes, pas, girem, pas, pas. Comptant els temps, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Un parell de parets seguides. Dreta, taló, taló. I 1, 2, 3, 4, esquerra, dret. I 1, 2, 3, talons, puntes, talons, talons, puntes, talons. Roc davant, roc darrere, pas mitja volta, pas, pas, dreta, esquerra, a la dreta, 2, 3, 4, esquerra, dreta, cap a l'esquerra, 2, 3, 4, talons, puntes, talons, talons, puntes, talons. Roc step, pas, girem, pas, pas. I així anem fent. Little Boy Sad. Yeah.